emocionant, emocionat. A mi m'ha encantat, venia molt feliç ja, però he sortit encara més feliç. S'ha plorat. Perquè... Una mica. No anem a acceptar-ho tant, vale? És una passada veure un musical així, fet aquí, en català, a casa nostra, de creació. Jo m'he emocionat només entrar i veure l'escenari, veure això a la Sala Gran del Teatre Nacional, al West End, ens ha vingut a veure i l'hem fet nosaltres. Bueno, nosaltres no, ells, sí, però ja ens atrem. Ojalà l'haguessin fet nosaltres. Exacte, ojalà. Té molta traça per fer coses que s'enganxen i, esclar, tants anys a Nova York ha fet, diguem-ne, també que tingui un esperit i una musicalitat molt americana, no? No té res a envejar als grans musicals de Londres ni de Broadway, eh? Flipa, els colors, la música, el Broadway que hi ha aquí. Una obra molt recomanable. La veritat és que m'ha emocionat i m'ha agradat molt bé, gaudit molt. Estem davant d'una estrena mundial. Vam veure tota la platea plena per veure musicals. Fa il·lusió. Estic molt feliç de veure que el Teatre Nacional aposta per un musical de creació, de gran format. Què necessari que és fer un musical en català? Marca un principi del que pot arribar a ser el teatre de gran format a Catalunya. Val molt la pena, no us perdeu aquesta meravella. Això que dieu, bueno, potser podíem anar un dia... Agafa l'agenda i busca el dia que hi aniràs i compromete't amb el teatre de creació en català, grans musicals, aquí, estrena al Teatre Nacional de Catalunya. Veniu, no falteu. Vaig a comprar l'entrada un altre cop. Vinga, va.